Salutacions! L'únic gol del partit es va fer al minut 92. Aquesta bola que queda morta i Sasha afusella el porter Marc Vito, que no pot evitar rebre un xut força imparable. A Los Arcos, victòria a domicili de l'Espanyol B. Aquest és el primer gol del partit, marcat per Ferran Juglar, minut 36 de partit. El 10 de la represa, Nico Melamed, mireu quin xut tan ben col·locat, transforma el segon. L'equip de José Aurelio Gay, que va veure com retallava diferències l'Oriola, a càrrec de Cases, i Moja faria l'1-3 de penal. Estem al Rico Pérez, on debutava Vicente Mir a la banqueta de l'Hèrcules, fins i tot s'avança el marcador 1-0, gol de Moja, minut 20. Dos minuts després, empat al Badalona, gran cop de cap d'Abel Suárez, compta el gir que ha fet el Badalona, un gir de 180 graus des de que s'ha fet càrrec de la banqueta Manolo González, i a la segona part, minut 10, passada de la mort, i Chema Moreno bat al porter Falcón. Aquest cop de cap de Pablo Martínez al minut 41 va donar els 3 punts a l'Atlético Levante davant d'un Nàstic que amb aquesta ja és la seva segona derrota seguida. Marxem a l'estadi Johan Cruyff, on al minut 36 s'avança l'equip del mític entrenador César Ferrando. És Montreal, amb aquest cop de cap, qui inaugura el marcador. Minut 36 de partit, però abans d'arribar al descans, els nois de García Pimienta aconsegueixen empatar el maig. Veieu aquesta jugada que acabarà amb aquest gol de Hiroki. Des de la corona de l'àrea, en Palma, pilota a la dreta, per baix, ben col·locada. No pot arribar de cap manera al porter Fornés. 1-1, arribem al descans. El 2-1, a la represa. En concret, al minut 10, mireu Hiroki, com ara amb l'esquerra, l'empat l'havia fet amb la dreta, col·loca la pilota a l'escaire dret de la porteria de Fornés. Absolutament imparable. I el tercer, el signe Collado. Mireu quina meravella de gol. És veritat que rellisca Montreal, però Collado es fa amb el control de l'esfèrica, es fica a l'àrea, canvia de cama i amb l'esquerra l'envia més enllà del que puguin arribar les mans de nou del porter Fornés. I acabem al Municipal de Cornellà. Tots dos equips han canviat la seva tendència inicial al campionat. I atenció a l'únic gol del partit, minut 86. Cop de cap de Pablo Fernández. La pilota bota abans que la pugui tocar Pau Torres. I 3 punts que s'endú al Cornellà. Repassem, doncs, aquests marcadors de la 17a jornada. Entorn als equips catalans, Andorra 4, València Mestalla 3, Llagostera 1, Olot 0, Oriola 1, Espanyol B 3, Hèrcules 1, Badalona 2, Atlético Levante 1, Nàstic 0, Sabadell 3, Prat 0, Barça B 3, La Nucía 1 i Cornellà 1, Lleida Esportiu 0. La classificació encapçalada aquesta setmana de nou pel Sabadell amb 32 punts. Espanyol i Andorra tenen 30, 29 el Barça B, tots 4 al play-off. Villarreal també amb 29, amb 28 el Castelló, 27 punts per Lleida, Cornellà i Llagostera. L'Olot és 11è amb 22, el Nàstic és 16è amb 17, el Badalona quart per la cua amb 16 punts i el Prat tanca la taula amb 11 punts. Gràcies per seguir la segona B i fins la propera setmana.